En primer lloc, té la paraula l'il·lustre senyor Oriol Junqueras, president del grup parlamentari d'Esquerra Republicana de Catalunya. Bona tarda, molt honorable presidenta del Parlament, molt honorable president de la Generalitat, honorables diputats i diputades, autoritats, senyors i senyores. Intentaré construir la meva exposició a partir d'un doble fil, un fil que anirà més de l'economia cap a la política i un fil que anirà més d'Europa cap a Catalunya i que intentarà retornar fins a Europa. L'hora que viu el nostre país és una hora greu. I també és una hora greu la que viu el conjunt de la Unió Europea. De fet, la Unió Europea s'enfronta a la que probablement és la segona crisi econòmica més greu del darrer segle, dels darrers 100 anys. Una crisi econòmica que presenta algunes característiques que la fan específica i que dificulten la seva superació. Algunes d'aquestes característiques, que són vàlides per al conjunt d'Europa, també són vàlides per al nostre país. Aquestes característiques són que hem entrat a la crisi amb uns nivells d'endeutament molt elevats i que, per tant, els marges de maniobra financera són, en el cas d'Europa, escassos i, en el cas de Catalunya, inexistents. Els marges de maniobra fiscal també són extremadament escassos. Per dues raons, els marges de maniobra fiscal que es poden derivar d'ulteriors retallades comporten, en general, una contracció de l'activitat econòmica que comporta al mateix temps una caiguda més que proporcional dels ingressos finals. I, per tant, es pot entrar en situacions gairebé absurdes com una carrera de retallades successives que no aconsegueixen aturar el creixement dels dèficits públics ni a Europa ni tampoc en el nostre país. Simultàniament, els marges de maniobra fiscal també són escassos per una altra raó, que en molts àmbits els tipus impositius són ja molt elevats i ulteriors creixements d'aquests tipus impositius poden comportar també i comporten també una contracció de l'activitat econòmica i, per tant, dels ingressos finals. En el cas del nostre país, aquests tipus impositius són especialment elevats en àmbits com, per exemple, l'IRPF. De fet, els ciutadans de Catalunya paguen probablement el tercer IRPF més alt del món, o són especialment elevats en l'àmbit de l'IVA, de l'impost del valor afegit, dels impostos sobre el consum. En canvi, hi ha altres àmbits en els quals aquests tipus impositius presenten, encara que sigui potser de forma més escassa del que a la nostra economia li convindria, marges de creixement. Precisament, l'aportació d'Esquerra Republicana en aquest àmbit, en l'acord d'investidura i en la voluntat d'Esquerra Republicana de garantir un govern fort i estable pel conjunt d'aquesta legislatura, alguna de les aportacions en aquest àmbit passen precisament per intentar aprofitar els marges fiscals que encara queden amb una intervenció que ha de ser forçosament subtil, però que esperem que en alguns d'aquests tipus impositius ofereixin uns ingressos addicionals que ajudin a suavitzar les retallades. En l'àmbit europeu, aquests marges de maniobra financera escassos i aquests marges de maniobra fiscals escassos poden ser compensats a través d'algunes altres eines de la política econòmica. Eines que han estat utilitzades també per la Reserva Federal dels Estats Units, pel Banc d'Anglaterra o pel Banc del Japó. Eines que el Banc Central Europeu ha utilitzat, a vegades amb una certa generositat, per exemple, amb un crèdit il·limitat en els bancs sistèmics fins l'1 de març del 2010, amb un tipus d'interès de l'1%, i amb dues injeccions de nova oferta monetària, dues injeccions gegantines, el mes de gener i el mes de març d'aquest any. Aquesta eina de la política econòmica, aquesta eina del creixement de l'oferta monetària, però té algunes dificultats manifestes per transmetre's, per arribar al conjunt de la nostra economia productiva. Especialment, en subratllo dues. Una, bona part d'aquesta oferta monetària nova
és retinguda per part dels bancs sistèmics en un intent de fer créixer les seves reserves. I dos, segon factor que limita la possibilitat que aquesta nova oferta monetària arribi als circuits productius, que són els alts nivells d'endeutament d'algunes administracions públiques, singularment, per exemple, l'Estat espanyol, que provoca un efecte gegantí de crowding out i expulsa del mercat financer els agents subestatals o els agents privats. Per tant, aquesta nova oferta monetària, aquesta política que hauria de ser molt més eficient del que fins ara és, es veu limitada per aquestes dues circumstàncies. Nosaltres, diputats del Parlament de Catalunya, nosaltres representants del poble de Catalunya, dels ciutadans de Catalunya, però que en molts dels casos aquí presents tenim també representants del Parlament Europeu i molts dels que estem aquí tenim l'aspiració que Catalunya sigui un nou estat a Europa, tenim la voluntat d'adreçar-nos a la comunitat internacional i també d'adreçar-nos a les institucions europees a la recerca d'alternatives que facilitin la circulació d'aquesta nova oferta monetària fins als sectors productius. Una possibilitat seria, per exemple, que el Banc Central Europeu no només actués com un banc emissor, no només com un banc supervisor, sinó també com un banc de desenvolupament. I en aquest sentit, una de les aspiracions legítimes que em sembla que podem tenir com a institucions públiques catalanes és que algunes de les nostres eines financeres, que sens dubte mereixen un especial desenvolupament, com podria ser, per posar un exemple, l'Institut Català de Finances i el seu desenvolupament fins a convertir-lo en un banc públic capaç d'intervenir en el mercat financer i d'assegurar una major oferta de serveis en aquest mercat financer que en aquests moments està fortament restringit i que presenta notables asimetries informatives entre els bancs i els seus clients, aquest Institut Català de Finances pogués tenir, per exemple, com en tenen molts estats de la Unió Europea o com tenen els bancs sistèmics i, per tant, a través d'ells, els estats de la Unió Europea, accés a aquesta nova oferta monetària, perquè aquest seria un element que contribuiria indubtablement a la reactivació de la nostra economia. De fet, la nostra voluntat, la voluntat d'Esquerra Republicana i també la voluntat del Pacte d'Estabilitat que pretén garantir, com deia fa un moment, un govern fort i estable per Catalunya al llarg de la propera legislatura, té com un dels seus objectius prioritaris precisament la reactivació econòmica de la nostra economia, de l'ocupació i del conjunt del nostre país. Una reactivació que estem convençuts que s'hauria de centrar especialment en aquells àmbits que poden ser més decisius pel creixement futur de la nostra economia i també pel seu creixement present. Àmbits en el qual segur que podríem establir grans consensos en aquesta cambra, consensos que superen de molt el pacte d'estabilitat que vol garantir un govern fort i estable pel nostre país al llarg de la propera legislatura, consensos al voltant del paper decisiu que ha de tenir, per exemple, l'ensenyament o la recerca i la innovació, o, per exemple, tots aquells factors que han d'ajudar a la internacionalització de la nostra economia. En l'àmbit de la recerca i de la innovació, el nostre país presenta elements força destacables. Per exemple, som el quart país del món en termes de recerca per càpita, computada en número de tesis doctorals citades en revistes de màxima categoria internacional, només darrere de Suïssa, Israel i Suècia. O som el cinquè país del món en termes per càpita en projectes de recerca competitius. Aquest ha de ser un àmbit importantíssim de la nostra activitat econòmica i de la nostra recuperació del creixement i de la generació de llocs de treball en el nostre país. Deia, en l'exemple que intentava exposar-vos de l'ensenyament, de la recerca i de la innovació, citava un tercer element, una tercera pota, que és la internacionalització de la nostra economia. Una internacionalització de la nostra economia que ha de passar, per exemple, per algunes infraestructures bàsiques de transport i de comunicació, algunes, com per exemple el famós eix mediterrani, les connexions ferroviàries amb ample de via europeu amb el port de Barcelona, amb l'aeroport de Barcelona, amb el port de Tarragona, que han de contribuir de forma decisiva a
disminuir els costos de transport i de comunicació i, per tant, adaptar l'estructura de costos de la nostra economia i de les nostres empreses en un mercat cada vegada més competitiu, on a través d'aquesta competitivitat ens hi juguem els llocs de treball dels nostres treballadors que encara treballen i la creació de llocs de treball per a aquells que, malauradament, es troben a l'atur. Una internacionalització de la nostra economia que no només ha de passar pel desenvolupament de les grans infraestructures de transport i de comunicació, sinó també per polítiques actives de finançament de les nostres exportacions en la mateixa línia que fan la major part dels països europeus, singularment aquells que ocupen una posició de nucli en el sistema econòmic europeu. Una financiació de les nostres exportacions, com per exemple fan Alemanya, Holanda i d'altres països del nucli central de la Unió Europea. Un finançament de les nostres exportacions que seria cabdal perquè els costos financers de les operacions d'exportació no fessin inviable aquesta mateixa exportació i que garantiria que les nostres empreses competissin en condicions d'igualtat o almenys en condicions de no desavantatge respecte a alguns dels nostres principals competidors a la Unió Europea. Una tasca de finançament de les nostres inversions que nosaltres estem convençuts que podria jugar adequadament l'Institut Català de Finances o el seu desenvolupament, que nosaltres legítimament estem convençuts que ha d'aspirar a convertir-se en un banc públic, com existeixen en tants altres països de la Unió Europea. De fet, les propostes que Esquerra Republicana vol aportar a les institucions en aquest Parlament i en el Govern de Catalunya i que vol aportar a través d'aquest acord d'estabilitat parlamentària amb el Govern de Catalunya són propostes perfectament homologables en termes europeus. En poso només algun exemple, amb l'esperança que aquest exemple serveixi per justificar l'afirmació que acabo de fer. Un impost sobre la banca, un impost sobre les entitats financeres, ja existeix a Alemanya, Holanda, Bèlgica, França, el Regne Unit, Àustria, Dinamarca, Suècia, Finlàndia i a d'altres països de la Unió Europea. Per tant, aquesta proposta és perfectament homologable en l'àmbit europeu i, per tant, és perfectament assumible, n'estem convençuts, en el nostre país. Aquest tipus de propostes no tenen només un afany d'incrementar els ingressos i, per tant, d'aquesta manera, suavitzar les greus retallades que pateixen alguns dels nostres serveis públics bàsics, sinó que també tenen altres efectes positius en l'activitat econòmica. De fet, aquest tipus d'impostos actuen com un element que desincentiva la preferència per la liquiditat en un moment en què aquesta preferència és extraordinàriament accentuada i, per tant, en un sentit positiu, actuen com un element d'incentivació del consum i de la inversió en un moment en què aquests dos elements, consum i inversió, han de jugar un paper decisiu en la nostra recuperació econòmica. Malauradament, moltes d'aquestes propostes que nosaltres voldríem assegurar en el futur del nostre país perquè estem convençuts que tindrien elements molt positius pel conjunt de la nostra societat i que, de fet, són recollides i argumentades per altres partits que estan en aquesta cambra i que no han signat aquest acord d'estabilitat parlamentària, però que han defensat figures impositives iguals o en molts casos menors als que l'acord estableix i que, per tant, entenem que aquest acord hauria de comptar amb el suport d'aquelles formacions que han defensat aquest tipus de figures impositives amb els mateixos arguments de major justícia social, de major redistribució de l'esforç fiscal i, per tant, de la possibilitat de reduir aquestes retallades que afecten els nostres serveis públics. Algunes d'aquestes propostes, deia, no poden ser aplicades amb eficàcia i no poden ser aplicades lliurement per les institucions catalanes perquè les institucions catalanes no disposen de la
plena competència o de les plenes competències pròpies d'un Estat, que des del nostre punt de vista no només són legítimes, sinó que en el nostre cas són necessàries i, a més, necessàries de forma urgent per combatre la crisi, reactivar l'economia i generar llocs de treball, i, per tant, ens trobem, com per exemple el govern espanyol intenta impedir l'aplicació d'aquest impost sobre la banca establint un tipus impositiu zero, probablement un dels pocs casos en la història de la humanitat en què un impost té un tipus zero. Per tant, una mesura que clarament és contrària a la redistribució d'aquest esforç fiscal, a la seva progressivitat, i que, per tant, impedeix a les nostres institucions disposar de recursos addicionals per intentar ajudar en aquells sectors de la nostra economia i de la nostra societat que més ho necessiten. Malauradament, també, les nostres institucions públiques, el nostre govern, veu limitada la seva capacitat de maniobra no només en l'àmbit fiscal, a través de mesures com aquesta que acabo de citar, sinó que també veu fortament limitada la seva capacitat de maniobra financera davant els incompliments repetits, sistemàtics, arbitraris, injustos i profundament ineficaços que el govern espanyol fa respecte al govern de Catalunya. Amb 8.000 milions d'euros pressupostats en l'àmbit de les grans infraestructures, infraestructures ferroviàries o, per exemple, en la disposició addicional tercera de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, 8.000 milions d'euros que, si només mobilitzessin la meitat, només representés la meitat d'aquest pagament, permetrien una injecció de líquid en la nostra economia, en el nostre teixit productiu, en la reactivació de les nostres obres públiques, de les nostres empreses vinculades al sector de la construcció, amb efectes que, sens dubte, serien extraordinàriament benèfics en la creació de llocs de treball i que, per tant, comportarien la possibilitat de que el govern de Catalunya disposés d'ingressos associats a aquesta reactivació econòmica i que no es veiés obligat a retallar allò que el govern espanyol li imposa de retallar amb un sostre de dèficit que també en aquesta ocasió és arbitrari, injust i clarament ineficaç. Perquè qui estableix el sostre de dèficit de la Generalitat de Catalunya i, per tant, qui obliga a fer aquestes retallades tan dures és el govern espanyol, que a l'hora de distribuir els sostres de dèficits marcats per Brussel·les es reserva per ell la millor part i el millor temps i trasllada a les administracions de caràcter subestatal, no només a les comunitats autònomes, sinó també als ajuntaments, les restriccions més dures i els temps més curts. Malgrat que aquestes administracions de caràcter subestatals són les administracions que assumeixen en la nostra societat la principal càrrega, la principal responsabilitat en l'àmbit de polítiques socials, com per exemple la salut, l'ensenyament o el conjunt de les polítiques socials. Per tant, és evident que mentre les decisions que afecten els ciutadans de Catalunya, que afecten a la reactivació de la nostra economia i que afecten a les nostres polítiques socials, continuïn sent adoptades, preses de forma, insisteixo, arbitrària, injusta i ineficaç pel govern espanyol, això empitjora les condicions de vida de la immensa majoria dels nostres conciutadans i empitjora les potencialitats de recuperació del conjunt de la nostra economia. Aquestes són algunes de les raons per les quals nosaltres estem convençuts, conjuntament amb moltes d'altres, que els ciutadans de Catalunya legítimament, i no només de forma legítima, sinó també de forma necessària i de forma extraordinàriament urgent, han d'assumir el futur del nostre país a les seves mans. Ningú millor que els mateixos ciutadans de Catalunya per assumir les regnes del seu propi futur.
I, per tant, nosaltres volem que aquesta sigui una legislatura en què el Govern de Catalunya i el conjunt de les seves institucions donin la possibilitat als ciutadans de Catalunya d'expressar-se lliurement sobre el futur del nostre país. I valorem extraordinàriament que per primera vegada un candidat a la presidència del nostre país hagi fet seu el compromís amb el dret d'autodeterminació de forma explícita, un dret que és propi de totes les nacions del món. Aquest repte que tenim plantejat, aquest repte que és absolutament indissociable de la reactivació de la nostra economia i d'unes polítiques socials més justes, d'un sistema educatiu i sanitari més just, totes aquests reptes superen de molt la capacitat d'un govern. Superen de molt la capacitat d'un acord de legislatura i fins i tot superen la capacitat de l'acord entre molts dels partits polítics representats en aquesta cambra. Aquests objectius només són assolibles amb el compromís d'una gran majoria de la nostra societat. I, per tant, més enllà de l'acord d'estabilitat parlamentària, que espero que tothom entengui que era del tot imprescindible per garantir un govern fort i estable pel nostre país en unes circumstàncies tan difícils com les que estem vivint, més enllà d'aquest acord, deia, hi ha la possibilitat de construir grans consensos amb d'altres formacions d'aquest Parlament. Hi ha moltes coses que podem compartir. Al voltant del dret a decidir dels ciutadans de Catalunya i al voltant també d'aquestes polítiques de reactivació econòmica i d'aquestes polítiques que pretenen garantir la justícia social en el nostre país. En aquest sentit, m'agradaria recordar que l'estat del benestar no és un luxe. L'estat del benestar és la millor inversió que una societat pot fer en el seu futur, a través de l'ensenyament i de la qualificació dels seus joves i dels seus infants, de la seva formació, de la seva futura incorporació en el mercat laboral i del seu component cívic. Però també és la millor inversió possible en l'àmbit de la salut, perquè tots hauríem de ser conscients que la feblesa en la seguretat social, en la sanitat pública, comporta també un element que incentiva la retenció de recursos per part dels ciutadans que veuen amenaçades les seves prestacions sanitàries i, com a mesura de garantia de cara al futur, prefereixen retenir aquests recursos en lloc de fer-los circular en el conjunt de la nostra economia. L'estat del benestar és, per tant, la millor inversió que pot fer una societat en el seu futur. L'estat del benestar no és només bo per a aquells que no tenen alternatives de caràcter privat. L'estat del benestar també és una aposta exitosa per al conjunt de la societat. De la mateixa manera que les mateixes entitats financeres que haurien de pagar un impost que proposa el Govern de Catalunya serien també beneficiàries de la reactivació econòmica que això comportaria. I des del nostre punt de vista és especialment important que els partits polítics aquí representats, que les centrals sindicals i les patronals del nostre país i el conjunt de les entitats cíviques i socials de Catalunya tinguin aquesta mirada no només àmplia, sinó també profunda en el temps, que ens permeti entendre que la construcció d'aquests grans consensos, d'aquests grans acords, és positiva per a tots nosaltres. I en aquest sentit també voldria, i espero que sigui interpretat com un reconeixement i no com una excusa per estirar-los cap a aquest acord, que també ho voldria ser, voldria recordar que hi ha formacions, com acabo d'explicar, que han defensat aquests tipus impositius, que han defensat aquestes magnituds impositives i que, per tant, legítimament entenc, aspirem a comptar amb el seu suport. I si no, n'hi ha prou en repassar els programes electorals d'alguns dels partits aquí presents per comprovar que en l'acord d'estabilitat
l'acord d'estabilitat parlamentària del futur govern es recullen aquests tipus i aquestes magnituds, o almenys gran part d'elles. Per tant, apel·lem al conjunt dels ciutadans de Catalunya, com entenc que haurien de fer les institucions de qualsevol país del món, perquè el futur d'un país no depèn només de les seves institucions, sinó que també depèn del conjunt de la seva societat, de la seva societat de forma individual, dels seus ciutadans, i també de la seva societat organitzada en forma de sindicats o de patronals o d'entitats cíviques. El dret a decidir, doncs, no només és un dret, sinó que és una eina indispensable per defensar el nostre estat del benestar. És una eina indispensable per la recuperació de la nostra economia. És una eina indispensable per adreçar-nos a la comunitat internacional i singularment a la Unió Europea. És una eina indispensable perquè puguem aportar el millor de nosaltres mateixos com a país i com a societat en el desenvolupament d'aquestes institucions europees. Només en la nostra condició d'estat podrem aportar al màxim el desenvolupament d'aquestes institucions. I és ben segur que els mateixos que som independentistes a Catalunya també som els europeistes més convençuts en el Parlament Europeu. I ens sembla que les dues apostes són perfectament compatibles, és més, són indestriables. I per tant, estem disposats a posar les eines d'un estat català, d'un nou estat català a Europa, al servei d'aquest procés de consolidació, de construcció, de millora i d'ampliament de les institucions europees. Sabem que som ambiciosos, però també aquest és el nostre deure respecte al conjunt dels nostres ciutadans. Som perfectament conscients que els reptes que tenim plantejats són molt importants, però també estem convençuts que l'oportunitat és extraordinària i que depèn del compromís de tots nosaltres o d'una gran majoria de nosaltres poder-los portar a terme per millorar les condicions de vida dels nostres conciutadans. Vinguin d'on vinguin, hagin nascut on hagin nascut o parlin la llengua que parlin. Si en el meu poble, a Sant Vicenç dels Horts, la gent que un dia va venir d'un poble d'Extremadura anomenat Garlitos o d'un poble anomenat Malcocinado, aposten, si em deixeu continuar, us ho agrairé molt i vosaltres, a més, tindreu aparença d'educats. Els meus veïns, si aposten per aquest projecte polític de llibertat, de benestar, de justícia i de creixement econòmic, ho fan perquè estan convençuts que volen uns hospitals dignes pels nostres malalts, unes escoles dignes pels nostres fills, les millors eines d'un estat per servir al creixement de la nostra economia, les millors infraestructures per abaratir els costos de transport i de comunicació i garantir la competitivitat de les nostres empreses i la generació de nous llocs de treball. A ells, a tots ells, vinguin d'on vinguin, hagin nascut on hagin nascut i parlin la llengua que parlin, els hi hem d'oferir el millor possible. I el millor possible aquí i a tot arreu d'Europa i del món són les eines pròpies d'un estat. Moltes gràcies.